Juro, si està bé, no? Hola a tots i a totes. Nosaltres som la Noa i la Fara de l'Escola Divina Providència de tercer ESO. I en aquest vídeo us parlarem sobre la por de parlar en públic. Però per què tenim por a parlar en públic? Hem de pensar que tots som persones i que no ens hem de sentir inferiors ni superiors a ningú. Sí que pot ser que hi ha algunes persones que fan coses que ens puguem sentir inferiors a elles. I a mi això m'ha passat. Una vegada estàvem a classe i jo vaig fer una pregunta una miqueta tonta, però perquè jo no entenia el tema i se'n van riure de mi i és un moment... No és gent agradable. És un moment que no vols passar per ell. En aquest moment sents una por i una inseguretat de tu mateix, ja que has fet una pregunta que tothom se la sabia, però tu no. I per aquestes raons, en aquest vídeo us aconsellarem sobre com perdre la por en parlar en públic. Un dels consells és no pensar en ningú, o sigui, tu surts amb el teu paper a presentar i no penses en ningú. Tu només surts, dius el que has de dir i ja està, molt fàcil. Aquest consell pot ser graciós però és efectiu, que és practicar amb les teves joguines i posant-les en el llit o a la teva taula i presentant la teva presentació. Així fas com si les joguines fos el teu públic. Una cosa et diré, que jo ho he provat. A més, us aconsellem que us llegiu tot el que heu de dir i us aprengueu molt bé, perquè després, quan arribem, no ens quedem en blanc ni sense saber què dir com ara. Diverses conseqüències de la por en parlar en públic és o quedar-se en blanc o ara bé, tartamudejar. Ara ve el típic consell que tothom ens aconsella, però que a mi no em serveix. I la veritat és que m'estressa més. Quin és? És el de... Segurament ja ho hauràs fet perquè t'ho han dit, que és el de respirar a fons. Respira, inspira. Respira, inspira. I la veritat és que a mi no em funciona. No us aconsellem aquest consell. Que potser que et funciona? Sí, però a nosaltres no. Un dels millors consells que et poden donar és el de la consciència perfecta. És a dir, tu has d'anar amb la idea que ho faràs tot bé i tot perfecte, perquè si vas pensant que ja ho faràs malament... Amb una ment pessimista et sortirà malament. Una de les coses que més hem de fer és sentir-nos nosaltres. O sigui, quan anem a presentar, no li estem presentant al Juan Carlos III, l'estem presentant a la nostra classe una presentació que ens ha fet fer el profe, així que no és ningú important. Bueno, és important, però tampoc ens passem. O sigui, hem de parlar amb naturalitat. Bueno, vaja, jo m'he anat per la lluna de València. No? Hola a tots i totes, classe de tercer d'ESO. Jo sóc la Fara i avui us presentaré el circuit sanguini. Què ens està passant en aquest moment? Doncs en aquest moment precís he sortit a presentar i com ja veieu bé no sabia què dir. Això és un bloqueig. Ara mateix ens hem bloquejat i no sabem què dir. Ens hem quedat en blanc, la ment està en blanc i no sabem què dir. Fins aquí el nostre vídeo sobre els consells sobre la por en parlar en públic. Esperem que us hagi servit el vídeo i adeu, petons! Vale, decimos rápido y luego lo cortamos. Ara sí, ja ha acabat el vídeo.